Ναι. Να το βρει, θα φύγει καλή η Αλόλη. Α, Λόλη, δεν. Ma c'è come una lavavole? E sta sembrata, sta lenta. Ma vera? Ah! Ah, mi fai male! Ah! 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 Pronaggio? L'ha sentata? A vera? Mamma mia, non si cazzo il sang. Però, io ora... Che faccio? Ara us explicarem els tres tipus d'hemorràgies que hi ha. Una hemorràgia és el vessament de sang, dels vasos sanguinis. Passa quan es trenquen. Es pot produir una hemorràgia a causa d'una malaltia o d'un traumatisme. Hi ha molts tipus d'hemorràgies. Hemorràgies venen quan surto o sang costa. Les hemorràgies arterials. És quan la sang surt de forma contínua. És millor que avisem a un metge. I les hemorràgies capil·lars. És el que tots ens hem fet alguna vegada. Hem de tapar la ferida perquè deixi de sangrar.